de 1914, la intervenció dels dos professors, Assumpció Estiví i Josep González Agapito, que pues, en, pel que fa a la seva presentació teniu ja el seu currículum i les seves dades en el dossier i per tant no ho faré. Hi haurà doncs, una intervenció, unes intervencions de mitja hora, 40 minuts no, de cadascú i després pues, farem un petit col·loqui. Per tant, sense ja més interludis, passem ja a la primera intervenció d'aquesta tarda de la professora Assumpció Estiví, que ens parlarà de les biblioteques i les bibliotecàries, com vulguis. Doncs, bona tarda. En primer lloc, vull agrair al professor Balcells i a l'Institut que m'hagin invitat amb aquesta celebració del centenari de la Mancomunitat per parlar de l'obra de biblioteques de la Mancomunitat. I a continuació doncs, explicaré la meva història, que comença en una de les primeres reunions de l'Assemblea de la Mancomunitat de Catalunya, quan el diputat Francesc Montanyà va proposar la creació d'una xarxa de biblioteques populars que havia de tenir la funció de continuar l'acció educadora de l'escola. La proposta responia a una reclamació de la societat que ja era antiga, ja que des de mitjan del segle XIX s'havia anat organitzant per tenir instruments d'instrucció i de promoció i difusió de la cultura que l'Estat no li havia procurat. A partir de llavors és quan proliferen els ateneus i les societats culturals que es doten de biblioteques i organitzen classes per als socis. A Reus, per exemple, el 1859, que és quan es crea el centre de lectura, a part del centre de lectura que continua fins al dia d'avui i que és una de les institucions doncs, amb més solera de Reus, hi han fins a 10 societats literàries similars, totes elles amb la seva petita biblioteca, totes elles fent algun tipus d'activitat de formació. Més tard, ja el 1910, hi ha una gran campanya a la premsa que reclama biblioteques obertes a tothom. I una mica més tard encara, Jaume Massó i Torrents reivindica aquestes biblioteques en el discurs inaugural de la Biblioteca de Catalunya el maig de 1914. Justament poques setmanes després serà quan la Mancomunitat aprovarà la proposta de Montanyà i encomanarà al Consell d'Investigació Pedagògica el disseny d'un pla de biblioteques que desenvoluparà Eugeni d'Ors. El projecte definitiu s'aprova el maig de 1915 i una de les peces, l'Escola de Bibliotecàries, es posa en marxa aquella mateixa tardor. Ors concep un sistema modern i innovador inspirat en la biblioteca pública britànica i americana i que ha perdurat a Catalunya fins a avui mateix. El text del projecte tracta dels tipus de biblioteca, la seva organització, del públic a qui s'adreça, de les instal·lacions, la selecció de llibres, dels serveis, etc. I de tots els elements, els tres més importants que han estat decisius per a la seva continuïtat i que distingeixen les biblioteques catalanes de la resta d'empreses similars que hi ha a l'Estat espanyol són, primer, una col·lecció que està bàsica, que està ben triada, que creix, això també és important, sense cap interrupció, és a dir, any rere any, i que va corregint els defectes inicials que en té i en té bastants. En segon lloc, tenen un edifici propi, un edifici dedicat i dissenyat a propòsit, i finalment tenen un personal amb una preparació cultural i tècnica adquirida a l'Escola de Bibliotecàries que es farà càrrec de les biblioteques. Ors dirigeix l'escola de 1915 a 1917, i és el director de la xarxa fins que n'és apartat a l'inici de 1920. El 1918 s'inauguren les quatre primeres biblioteques a Valls, Sallent, Olot i les Borges Blanques. Els espais i els serveis són tal com Ors els havia previst. Edificis independents, petits però són independents, emblemàtics, espais luminosos i agradables, amb col·leccions i catàlegs d'accés obert, i amb un servei de préstec i una col·lecció infantil que comencen a funcionar a partir de 1920.
Quan té lloc el cop d'estat de Primo de Rivera, al setembre del 23, la xarxa només té 4 biblioteques més, a Canet, a Pineda, al Vendrell i Figueres. El sistema encara és molt feble i està poc arrelat, però tot i així supera la fractura que suposa l'adscripció de les biblioteques de les diputacions provincials quan se suprimeix la mancomunitat. Entre 1925 i la reunificació de la xarxa l'any 31 es creen 6 biblioteques noves i Rubió, al capdavant de les de Barcelona, continua exercint de director espiritual de totes les populars, des de les pàgines de l'anuari, l'anuari de les biblioteques populars, que és la publicació que ell crea l'any 22 i que recull les actuacions de les biblioteques fins als anys 80. Per la seva banda, les professionals, formades totes a l'escola, se senten soldats d'una mateixa causa i agermanades per la mateixa bandera, tal com consta en un dels anuaris. Tots plegats, biblioteques, bibliotecàries i el director, superen el canvi de règim i preserven els principis i les pautes tècniques que s'havien establert fins a l'any 25. Amb la República i la Generalitat, la xarxa reunifica sota la direcció de Jordi Rubió. El període comença amb molta empenta, així l'any 32 hi ha un pla de biblioteques que preveu crear-ne en tots els pobles de més de 6.000 habitants i crear també biblioteques filials als pobles més petits. En 5 anys es volen crear 10 biblioteques a la capital i 35 en altres poblacions. Els objectius, òbviament, no s'acompleixen, eren molt ambiciosos, i 20 anys després de les primeres inauguracions, l'empresa no té la implantació desitjada, però sí que ha superat molts esculls, comença a tenir certa envergadura, malgrat que continua sent modesta, i funciona de manera sistemàtica i professional. L'any 38, la direcció tècnica, el Rubió, gestiona 22 biblioteques amb una trentena de filials. Les filials són lots circulants, més o menys petits, però que es van renovant cada 2 mesos i que arriben a les poblacions del voltant. El juny i el juliol de l'any 38 encara s'inauguren 2 biblioteques, Esparreguera i Palafrugell. Palafrugell s'inaugura justament el mateix dia que comença la batalla de l'Ebre. A més, amb la guerra es cobreixen noves necessitats de lectura amb el servei de biblioteques del front, que també porta el bibliobús del front a les trinxeres i, a més, lots circulants als hospitals de sang. Acabada la guerra, el sistema es torna a dividir i ja no reagrupa. Les col·leccions es depuren dràsticament i creixen esbiaixades i amb comptagotes. Rubió és apartat de la direcció i comença una etapa immobilista. Durant dècades, la xarxa, limitada a la província de Barcelona, creix sense ordre i mancada de polítiques que orientin la formació de bones col·leccions i la seva modernització. Però ja en els anys 50, una colla de biblioteques populars difon entre la població els moviments culturals que emergeixen com a alternativa a la cultura oficial. I així, per iniciativa de les bibliotecàries, que no pas de la direcció del sistema, els lectors poden assistir a conferències de tema català i en català, a sessions de teatre independent, a sessions de teatre llegit, a cinefòrums, a audicions de música catalana i fins i tot a concerts de la nova cançó que s'organitzen des de la biblioteca. Les bibliotecàries també són una peça clau en l'èxit dels cursos de català que, organitzats per la Diputació de Barcelona a partir de l'any 67, s'imparteixen a les populars, que són els primers cursos massius de català que es donen en aquests moments. L'any 75, la xarxa de biblioteques de Barcelona, que és l'única que té una certa que té continuïtat, tenia 80 biblioteques, incloses 29 filials. Filials que ara ja són més grans i que tenen local propi. A més, tenia 2 bibliobusos. La Diputació n'ha mantingut la gestió fins avui mateix, que té 200 biblioteques municipals i 9 bibliobusos. Les populars de les altres províncies, amb les poques que l'Estat hi va anar creant, es van transferir a la Generalitat als anys 80 i ara depenen d'ajuntaments depenen dels ajuntaments i reben el suport de les diputacions i la Generalitat. A dia d'avui, aquest sistema català de biblioteques públiques té més de 350 biblioteques. A poc s'ha anat prestant més atenció a les col·leccions, s'ha recuperat el principi urcià de l'edifici propi
i moltes de les instal·lacions tenen unes dimensions, uns serveis i unes activitats que eren inimaginables uns anys enrere. Difícilment s'hauria arribat a la situació actual sense la visió tan ben travada del projecte de 1915. La seva coherència li ha permès avançar fins a celebrar aquest centenari. Fet aquesta sinopsi, parlaré del grau d'integració de les populars a la població a partir de les xifres de lectors i de lectures fins a la Guerra Civil. No em limito a l'etapa de la Mancomunitat perquè aquesta es tanca amb un bon projecte bibliotecari però que no ha pogut demostrar la seva eficàcia perquè continua sent un sistema reduït amb pocs lectors, amb col·leccions molt petites. I perquè, a més, en el cas de les biblioteques, a diferència d'allò que passa a l'Escola de Bibliotecàries o a altres institucions de la Mancomunitat, no hi ha una escletxa tan gran amb els anys de la Generalitat. És a dir, el fet que mantinguin una mateixa direcció, Jordi Rubió i Balaguer, doncs fa que, com a mínim les de Barcelona, fa que no hi hagi un trencament entre l'etapa de la Mancomunitat i l'etapa de la Generalitat. És a dir, que hi ha molta més continuïtat que no pas a l'Escola de Bibliotecàries, on sí que hi ha un trencament del total i els professors van tots al carrer, o amb altres escoles o amb altres institucions de la Mancomunitat. Amb aquesta segona part també em referiré a les competències de les professionals i de com van incidir en la maduració del projecte. Bé, el text fundacional d'Eugeni d'Ors considera que les populars s'han d'adreçar a dos tipus de lector, per un costat el públic mig de la localitat i per un altre els homes de carrera, els elits intel·lectuals de cada població. Els primers va destinada la col·lecció de la biblioteca amb les obres de divulgació i les obres més destacades de cada disciplina, els títols sobre la marxa del món i les obres literàries. Per a aquestes elits intel·lectuals, doncs, les populars han de funcionar com a sucursals de la Biblioteca de Catalunya i així és des de bon començament. El 1919 hi ha rull el servei de préstec d'aquella biblioteca i els usuaris són homes de carrera. Quan en els anys 30 l'anuari dona més informació sobre el servei, es constata que funciona amb fluïdesa, però l'usuari principal ja no és l'intel·lectual, sinó que és el lector mig, aquell que vol informar-se de l'actualitat, satisfer interessos culturals o aprofundir els coneixements del seu ofici o professió. El fons de les populars és molt limitat i per això cal acudir a la Biblioteca de Catalunya per atendre fins i tot algunes peticions bàsiques. De tota manera, també pensem que l'any 19, quan es posa en marxa el préstec interbibliotecari amb la Biblioteca de Catalunya, no hi ha ni catàlegs col·lectius, ni hi ha, per suposat, internet, que per tant fer el préstec interbibliotecari doncs, és una tasca complexa i que en canvi es fa, i es fa amb molta fluïdesa i es fa molt bé. I que en els anys 30, per exemple, on consten algunes llistes de préstecs en els anuaris, doncs es veu que algunes biblioteques demanen com a 150 llibres l'any a la Biblioteca de Catalunya. Per tant, és un servei que funciona. No tots es poden servir, perquè quan es demanen no saben si la biblioteca els té o no els té aquests llibres. Respecte al tipus de lector, les bibliotecàries comenten que el públic pertany a totes les classes socials i certament és així quan els adults comencen a freqüentar més la biblioteca, no es pot dir el mateix els primers anys quan quasi no tenen públic adult. Aquest augment de lectors adults es comença a donar cap a meitat dels anys 20. La qüestió del tipus de lector s'estudia formalment a l'anuari de l'any 34 quan les professionals analitzen per encàrrec del Rubió els usuaris del préstec i fan propostes per sistematitzar-los a partir de les seves ocupacions i poder-los incloure a les estadístiques doncs, organitzats per tipus de lector segons l'ocupació. A tall d'assaig, a l'anuari de l'any 35, 9 biblioteques classifiquen els lectors adults de préstec en diverses categories: agricultors i treballadors del camp, agulla o cosidores, comerciants, empleats, estudiants, funcionaris, industrials, obrers, els no especialitzats i els obrers de les indústries locals, oficis, professions liberals, treballs domèstics i persones sense professió. L'any següent també són 9 les biblioteques, l'any 36, també són 9 les biblioteques que inclouen aquesta mateixa classificació, però no totes coincideixen amb les de l'any 35. Al capdavant de tots els dos anys, amb més del 20% dels llegidors,
y el grupo de trabajos domésticos y sin profesión, es a dir, que majoritariamente al davant de todos y van las dones. Los trets sociales y económicos de las localidades tienen un impacto en el lloc que ocupan las otras categorías. Así, por ejemplo, en el año 35, cuando entre las bibliotecas que se incluyen en las estadísticas amb los lectores organizados por ocupaciones, només hi ha Sallent, que tiene un núcleo importante de obrers, aquest grup ocupa la sisena posició amb el 7,8% dels llegidors. Però quan l'any 36 Canet i Calella aporten dades dels seus lectors de préstec, els obrers passen a la segona posició i representen prop del 20% de la lectura a domicili. En canvi, la desaparició de Tarragona de les estadístiques l'any 36 fa retrocedir el grup de les professions liberals de la tercera a la cinquena posició amb poc més del 8% del total. Tarragona no es que hi hagi molts professionals liberals a les estadístiques, però en canvi sí que hi ha molts mestres, perquè hi ha una escola normal i aquestes es compten com a professions liberals. Els estudiants estan ben situats tots dos anys, entre o cap al 15,5% de lectors, i tenen estudiants, vol dir estudiants ja de batxillerat o d'estudis professionals, etc. És a dir, que no són els de primer ensenyament. I tenen força presència a les poblacions amb estudis de batxillerat, amb estudis professionals de magisteri o eclesiàstics, com Vic. També despunten els treballadors d'oficis, amb un 11 o un 12%. I encara més, quan s'hi sumen les cosidores, són més les cosidores, representen el 7,5% del total. Pel costat baix, resalta, com és lògic, la poca presència d'industrials i també, per altres raons, la dels treballadors del camp. L'any 23, la bibliotecària de les Borges ja es dol que la pagesia va poc a la biblioteca perquè no té la instrucció necessària i probablement perquè l'analfabetisme és més alt entre aquest grup en els pobles agrícoles és on la biblioteca no acaba d'arrencar entre els adults. L'any 22, la bibliotecària de les Borges ja comenta, parlant de l'ús que fa la dona de la biblioteca, que aquesta fa un bon ús del préstec en comparació amb la seva presència a la sala, perquè el treball de la llar sovint hi afegeix el treball que ha de fer o que fa a la fàbrica o al taller i no té hores per llegir a la biblioteca. A més, com comenta una d'elles a una altra bibliotecària, doncs segurament no seria ben vista la població que anés a la biblioteca a llegir, és a dir, a perdre el temps, que s'hauria vist com una manera de perdre el temps si aquella senyora es passava hores llegint a la biblioteca. Quan l'any 35 l'anuari comença a discriminar entre els dos sexes a l'apuntar dades de lectura, les dones representen entre el 3 i el 35% de la lectura a la sala. En canvi, en el préstec pugen fins al 50,5% l'any 35 i el 53% l'any 36. El marge és estret, però al final del període la dona domina en el préstec malgrat que s'incorpora tard a la lectura. En els anys 30 del segle XX, la dona treballadora és una bona clienta de les populars. Una dada que és eloqüent, perquè l'analfabetisme continua sent el doble de superior entre les dones que entre els homes. I perquè, segons els treballs d'Anna Martínez Rus, que ha estudiat molt la lectura a Espanya, a les biblioteques del mateix període a la resta de l'Estat és que no hi ha dones, no n'hi ha. I en canvi aquí, a la lectura a domicili, passen del 50%. Bé, inicialment les biblioteques no acaben d'arrencar, d'arrelar a la població. L'any 22 algunes no arriben ni als 15 lectors diaris i tenen un gran predomini de nens, és a dir, que potser hi ha dos lectors diaris i la resta són nens. A mitjan dels anys 20 les xifres ja són més favorables i després d'uns anys de resultats positius, l'anuari de l'any 29 mostra la satisfacció de les bibliotecàries. Com diu la de Granollers, el público, ho diu en castellà perquè durant la dictadura l'anuari és en castellà, el público ha hallado en la biblioteca elementos para recrear sus ocios, elementos para enaltecer su espíritu e intelecto y elementos para perfeccionar su trabajo. És a dir, la biblioteca es va fent un lloc en els àmbits centrals de la lectura, la formació cultural, la instrucció professional i pràctica i l'esbarjo. En els anys de més turbulència política hi ha un cert retrocés en la lectura sala perquè, com afirma Rubió, el públic se sent més atret per les converses que tenen lloc al club i a la plaça.
Però la corba general de lectura continua en ascens i l'anuari de l'any 35 transmet un missatge optimista perquè les xifres no paren de créixer. Com subratlla el director, els llibres llegits superen el 500.000, que és ja una xifra considerable per aquell moment i atès que la població encara té uns nivells relativament baixos d'alfabetització. I que les biblioteques, a més, no estan per tot el territori. L'any 35 seran unes 18, 17 o 18 biblioteques. Aquesta progressió a l'alça, que continua l'any 36, ja en plena guerra, l'any 36 continuen creixent les xifres, per què? Doncs perquè encara que molts nois han marxat al front, en els pobles, que és on hi ha les biblioteques populars, s'ha quedat molta població estiuejant, perquè gent que vivia a les capitals torna als pobles perquè tenen una vida més senzilla i més fàcil en època de guerra i perquè també hi comencen a arribar doncs, gent d'altres parts d'Espanya com a refugiats. Per això les xifres de lectura de l'any 36 continuen creixent. Bé, doncs aquesta progressió a l'alça, que continua ja entrada la guerra, obeeix a l'augment de biblioteques, però molt especialment el fet que s'han anat integrant a la localitat, que han ampliat l'oferta de lectures i l'han acostat als gustos dels lectors. També influeixen les activitats culturals organitzades, les guies de lectura, etc. A més, des de l'any 18 ha millorat el nivell cultural i l'alfabetització de la població. És cert que no totes les biblioteques tenen el mateix grau d'acceptació. Hi ha biblioteques que tenen molts més lectors que altres, hi ha biblioteques que tenen molts més adults i n'hi ha d'altres que tenen molts més nens. Bé, però en aquelles biblioteques que són més capdavanteres, les dades de lectura de l'any 36 no desmereixen gens les dades de lectura que presenten actualment. Per exemple, a Canet, l'any 36, es fan 8 préstecs diari per 1.000 habitants. A la mateixa població, l'any 2013, les estadístiques que fa poques setmanes acaba de publicar la Diputació de Barcelona, se'n fan 9,2. És a dir, que hi ha un llibre de diferència per 1.000 habitants. Quan, de fet, la situació és molt diferent, perquè abans es deixaven un o dos llibres, només es deixaven llibres, ara es deixen tots tipus de materials i, a més, a discreció. És a dir, que un es pot endur 8 llibres i 10 discos, si vol. Els anuaris donen molta informació sobre les preferències de lectura dels llegidors. Ara només en faré unes pinzellades generals. Per començar, cal dir, com mostra Llobet a la seva tesi, que les col·leccions inicials de les populars són poca cosa. Amb prou feines arriben els 1.000 títols i només amb la direcció de Rubió creixen fins als 2.000 volums inicials. També són excloents i elitistes i encara que Rubió té un criteri més ampli que Ors a l'hora d'introduir certs autors i temes, tots dos opten per potenciar l'alta cultura en detriment de la cultura popular. Els fons no s'ajusten gaire als interessos del públic, com palesen les peticions dels patronats de les biblioteques i les notes de les bibliotecàries als anuaris. I segurament això repercuteix en l'escassa presència de lectors adults als primers temps. Però són col·leccions vives que creixen uns 300 títols anuals i que aviat corregeixen els criteris d'adquisició inicials per fer-los menys restrictius, que van prestant més atenció als autors contemporanis i que mig obren la porta a la literatura de consum. Tot això repercuteix en l'augment de lectors adults a mitjans dels anys 20, o a partir de mitjans dels anys 20. Un altre punt d'inflexió té lloc al tombant de la dècada, quan amb els esdeveniments polítics es desvetlla l'interès principalment dels homes per la història recent i pels temes polítics i socials. Aquesta curiositat propicia unes adquisicions més generoses d'història i de ciències socials i així ingressen títols sobre els fets històrics recents, els moviments socials i polítics, les ideologies dominants a Europa i les biografies dels seus líders. Les col·leccions es posen al dia en aquestes àrees que guanyen posicions en les preferències del públic. Per a la premsa, que hauria estat un bon esquer i que s'havia eliminat de les populars amb la dictadura, ja no hi retornarà per decisió de Rubió. El rànquing global de les matèries llegides varia poc al llarg del període, però al marge de la gran variació que sí que presenten les xifres absolutes,
també es donen diferències entre les poblacions i s'observa una evolució en les temàtiques concretes llegides. En primer lloc, ressalta el domini de la lectura infantil a la sala de lectura, que va d'una mitjana del 57% a l'inici dels anys 20 fins al 50% de l'any 35. El préstec infantil és més moderat perquè té moltes restriccions, però tot i així està per damunt del que es dona al Regne Unit, on hi ha una tradició de biblioteca pública molt més llarga. Ara bé, el domini global de la lectura infantil està una mica esbiaixat perquè les biblioteques de moltes localitats agrícoles estan superpoblades de nens, cosa que no passa en les poblacions més grans i tampoc en les poblacions industrials. Cap al final de l'etapa, el públic adult s'incrementa en referència a l'infantil. I en algunes poblacions, ja ho he dit, a les més grans sobretot i a les industrials, la mitjana diària de lectors adults supera amb escreix la del públic infantil. A la secció d'adults, la consulta a la sala de les obres generals, amb les enciclopèdies i inicialment també amb les revistes corrents, només és superada per la literatura. És a dir, que hi ha molta gent que va a consultar o a llegir revistes. La lectura de revistes corrents es considera una categoria separada a partir de l'any 34. Per què? A les estadístiques. Per què? Doncs perquè té un públic especial i perquè al fons comença a ser força significatiu amb uns 35 o 40 títols cap a meitat de la dècada. A més, té aquest públic que treu tant el públic que està interessat en l'actualitat com el que cerca inspiració per a la seva feina. L'obrer, les persones d'ofici, com els fusters, els mecànics, els ebenistes, les modistes o les mestresses de casa. Per raons similars, destaca la lectura de les ciències aplicades entre els llibres de coneixements, que només és superada per la història quan es considera el conjunt. Però en biblioteques com Valls i Canet, que són molt freqüentades per obrers i també per alumnes d'estudis professionals, la lectura de les ciències aplicades va per davant de la història i el Vendrell i Ulldecona, amb un públic de cosidores i de pagesos, la secció també té aquest segon lloc en el préstec. La lectura de les ciències socials i la història experimenta una gran evolució, més que les altres matèries. D'antuvi, les ciències socials tenen poca sortida. Es llegeixen llibres de pedagogia, que són els que hi ha, algun llibre de nacionalisme, que són escassos, o sobre la condició femenina. Però aquesta oferta, que té un cert públic, és tan escassa que els interessats l'agoten de seguida i, per tant, ja no tenen res més que llegir. Quan a partir de l'any 30 hi ha més afició pels temes polítics i socials, les populars fan servir el préstec de la Biblioteca de Catalunya i comencen a augmentar les adquisicions de la secció per satisfer aquesta demanda d'unes lectures més compromeses. És quan les ciències socials pugen posicions en els gustos del públic. Per la seva banda, la classe del nou, amb la història, la geografia, els llibres de viatges i les biografies, manté un lloc destacat a la sala i al préstec durant tot el període. Però si de primer els lectors es decanten per llibres de viatges, perquè és el moment de les grans exploracions al Pol, a l'Àfrica, etc., i de les gestes dels aviadors, la caiguda de la dictadura i la proclamació de la República tenen un efecte renovador en els gustos del públic, que ara trien títols sobre Rússia i la Revolució, sobre la Gran Guerra i els conflictes recents, la història d'Espanya, la de Catalunya, les biografies dels líders mundials, etc. Els fons d'història també en aquest moment, voltant dels anys 30, es posen al dia per acontentar la demanda. Fins en aquell moment, en la majoria d'aquestes classes de llibres de coneixements, amb prou feines hi havia els quatre manuals més destacats i poca cosa més. I en canvi, a partir del tombant de la dècada, les col·leccions creixen molt en aquestes àrees, es posen al dia i compren llibres actuals. Com mostra Llobet, la tria de la literatura dels dos directors és molt ortodoxa i defuig paleitats de signe popular. Opten pels clàssics i exclouen autors com Galdós, Pardo Bazán, Blasco Ibáñez, Verne o Salgari,
que només hi ingressen quan el reclamen els lectors i en algun cas han d'esperar els anys 30 per poder-los llegir, com en el cas de Salgari, que gairebé no hi entra, o de Blasco Ibáñez, que és ja en plena república que comença a entrar a les biblioteques. En canvi, els clàssics de la Bernat Metge i de la Bertino hi arriben puntualment. Rubió tria més literatura catalana i més autors del moment, però la secció Ors, Ors és encara més clàssic, però la secció continua pensada per un públic selecte i no per al lector mig de les populars. De fet, allò que més interessa l'usuari corrent és la novel·la rosa en el cas de les noies i la d'aventures en el dels nois. Les bibliotecàries es dolen de l'atracció cap a la literatura banal, però mentre són implacables amb els gustos de les dones, es mostren molt més condescendents amb els dels homes. D'una banda, aquests no busquen la ficció romàntica, sinó que opten per la novel·la d'aventures que té aquest rerefons històric sovint. De l'altra, els homes alternen la novel·la amb els llibres de coneixements, una situació que és calcada, que és molt similar a la que es dona en altres països. Per exemple, hi ha un estudi de l'any 33 d'una filial de la New York, és a dir, de la mateixa època, exactament la mateixa època, d'una filial de la New York Public Library que mostra que els homes llegeixen meitat ficció i meitat llibres de coneixements i que, en canvi, les dones s'inclinen principalment per la novel·la. L'any 34, és a dir, l'any següent d'aquest estudi de la New York Public Library, la bibliotecària de les Borges publica a l'anuari un breu treball sobre el préstec que mostra exactament els mateixos resultats. És a dir, que en aquests moments l'educació de la dona encara té un horitzó molt limitat que repercuteix en les seves lectures. En els anys 20, la lectura de novel·les lleugeres devia significar una bona part del préstec, però quan a la dècada següent les memòries dels anuaris comencen a incloure els autors i els títols més llegits, mostren que hi ha una evolució i que els gustos s'han anat refinant. I és que a mesura que s'amplia el mercat editorial, i això passa justament en època de la dictadura, i que ingressen els autors més apreciats pel públic, el moviment de la secció experimenta un canvi positiu. Per exemple, l'any 32, a Figueres, es fan 753 préstecs de títols de Blasco Ibáñez, 110 de l'Alarcón, 78 de Baroja i 40 de Galdós. I Valera, Palacio Valdés, Pereda, Valle Inclán, tenen també una bona acceptació. La mateixa llista de Figueres inclou entre els autors catalans a Dolors Monserdà amb 83 préstecs, Roig i Reventós amb 41, Carles Soldevila amb 32 i els segueixen Uller, Prudenci Bertrana, Caterina Albert, Sagarra, Puig i Ferreter, Ruïra, etc. La bibliotecària comenta que les dones consumeixen molta novel·la catalana i la de Valls anota que les lectores van optant per la novel·la de qualitat. La novel·la estrangera també és apreciada, sobretot l'anglesa, la francesa i la russa. És quan la Proa comença a publicar alguns autors russos. La poesia i el teatre tenen un públic minoritari però de vot, com també el tenen els clàssics, inclosos els de la Bernat Metge. Per exemple, a meitat dels anys 30 hi ha un treballet de la bibliotecària de Calella, la Maria Lluïsa Ribes, que estudia els seus lectors de clàssics i posa les llistes dels llibres que han llegit de la Bernat Metge i realment llegeixen força clàssics una quantitat important de lectors. Entrant ja a l'últim apartat sobre les bibliotecàries, la pensada d'Eugeni d'Ors de crear una escola especial per preparar el personal de les populars és una novetat en l'entorn bibliotecari del moment i un dels punts forts del projecte. Als Estats Units hi ha escoles similars des de l'any 87, però totes van lligades a centres universitaris. No tenen una relació directa amb els sistemes bibliotecaris i no estan restringides a l'alumnat femení. Ors argumenta l'opció pel personal femení pel temperament de la dona, més inclinat a la tasca de servei, per raons econòmiques, ja que rep un sou inferior al d'un home amb la mateixa formació, i per motius estètics, perquè reforça el caràcter atractiu i amable que han de tenir les instal·lacions. També és obvi que es tractava d'un personal devot, dedicat i obedient, educat per no qüestionar l'autoritat del pare o la del marit i que no discutiria la del director. Tampoc no faria reclamacions salarials per dures que fossin les condicions. Una nota al marge. Els primers anys,
El sou anual de les bibliotecàries l'any 18 és de 1.500 o 1.800 pessetes anuals segons la categoria, una quantitat minsa que les obliga a viure en convents. L'any 31, Rubió encara demana al secretari de l'Ajuntament de Sallent que busqui allotjament en una casa particular per a la bibliotecària, perquè el sou no li arriba per pagar la fonda. En aquest moment, les bibliotecàries, l'any 31, les bibliotecàries cobren entre 3.000 i 3.500 pessetes anuals segons la categoria. Rubió en rep 10.000 com a director de la Biblioteca de Catalunya i la xarxa i 6.000 més com a director i professor de l'escola. Per tant, la diferència és molt important. Bé, aquestes noies que estudien la carrera pertanyen a famílies benestants, són filles de polítics, d'intel·lectuals i d'homes de professions liberals, han rebut una bona educació, però cal conèixer les limitacions que els imposa un entorn que té una visió paternalista i protectora de la dona, que la relega a un segon terme i la parta de la presa de decisions, incloses les que l'afecten. Una altra nota al marge, la bibliotecària Maria Coromines, filla del polític Pere Coromines, que com es van dir l'altre dia ens mira des del fons de la sala, quan té 28 anys, escriu a Rubió per dir-li que demana una excedència i afegeix que té el permís del pare per fer-ho. Així doncs, una manera de fer submissa que, per contrast, potser dona encara més relleu a la labor que fan i a les seves iniciatives. Les alumnes ingressen a l'escola amb una educació equivalent al batxillerat i en els 3 anys d'estudi reben una formació cultural en les etapes de la Mancomunitat i la Generalitat, diferent, molt diferent durant la dictadura. Entre el professorat hi ha intel·lectuals de prestigi, molts d'ells lligats a l'Institut d'Estudis Catalans, Fabra, Valls i Taverner, Massó i Torrents, Riba, Campalans, Montoliu, Nicolau d'Olbé, i són tots, Sol de Vila, Joan Petit, Joaquim Xirau, Marçal Olivà i Palau Vera i Segalà, aquests dos últims fan de directors del centre en determinats moments abans que assumeixi la direcció el Rubió l'any 30. El component tècnic de la carrera, a càrrec de Boigues, Rubió i Alòs Monner, comprèn la història del llibre i de les biblioteques, l'organització i la tècnica bibliotecària i la bibliografia amb la selecció de llibres. Amb la direcció de Rubió, a partir de l'any 30, es reforça el vessant tècnic amb un treball al final de carrera, que pot consistir en un estudi bibliogràfic, en la preparació dels índexs d'una revista, en estats de la qüestió sobre determinats temes, etc. Són treballs que obren noves vies a la creació de biblioteques especials, que s'hagin procediments nous o renovats i que, segons Neus Real, són una contribució rellevant als estudis disciplinaris fets per dones. I amb la guerra, l'escola organitza uns cercles d'estudi amb la participació de bibliotecàries en exercici per estudiar qüestions tècniques i discutir-les després a l'escola a les reunions de bibliotecàries. Des de l'escola, doncs, es vesteix un corpus de bibliografia professional i es promou l'anàlisi de l'entorn bibliotecari, tot afavorint la interacció entre teoria i pràctica, implicant les professionals i propiciant que els resultats es puguin traslladar a les populars. Les protagonistes són les alumnes i, en segon terme, les bibliotecàries, sempre sota la batuta de Rubió, que assessora, dirigeix i inspira la majoria d'activitats. El director sap teixir una relació productiva entre l'escola i les biblioteques, entre la teoria i la pràctica professional. I en el lloc de treball, les bibliotecàries fan tot de tasques tècniques i de gestió. La feina la fan en contacte directe amb el lector i això repercuteix en l'èxit de les populars. Tanmateix, tenen molt poc marge per introduir innovacions en el sistema. Escrivint sobre un estat de la Biblioteca Infantil Les Joies, Lluïsa Ribas compara les bibliotecàries franceses amb les catalanes i arriba a la conclusió que a les darreres els manca trem, ja que no els cal lluitar. Diu, tenim una direcció tècnica que assumeix part de la nostra responsabilitat. És a dir, que el director gairebé no els deixa actuar. Ella ho diu d'una manera molt elegant, però de fet qui mana és el director i elles tenen molt poc marge per prendre decisions. Tot i això, sí que contribueixen a millorar detalls i aporten idees a les discussions sobre procediments que tenen lloc a les reunions anuals. Des de les pàgines de l'anuari, a més a més, té el mèrit d'estar escrit gairebé del tot per dones,
van aportant suggeriments i reflexions i tenen un cert protagonista que els atribueix el Jordi Llobet en la tria dels fons. Reclamen més llibres d'autors catalans, de poesia i de teatre, d'història i de ciències socials, més llibres infantils en català, la reposició dels llibres deteriorats, duplicats, i també més novel·la sentimental i d'aventures i d'autors contemporanis. També proposen fórmules per fer més rendibles unes col·leccions migrades, però és el director qui, en últim terme, té cura de les col·leccions inicials i de les adquisicions corrents. Els suggeriments que fan per millorar la col·lecció solen ser atesos amb alguna excepció, com ara la d'incorporar premsa, i sovint hi hem d'insistir perquè siguin ateses. Treballant a peu de carrer, les bibliotecàries coneixen les mancances de la col·lecció respecte a les peticions dels usuaris. És cert que són molt crítiques amb els lectors de lectures banals, però són dones pràctiques, que saben que han de presentar bons resultats per demostrar que el projecte funciona, i els llibres d'imaginació, fins i tot quan són de qualitat dubtosa, són un bon reclam. Diuen que la novel·la és la porta d'entrada a la biblioteca i, com apunta la bibliotecària de Granollers, es tracta de satisfer els gustos dels lectors sense fomentar el mal gust i, amb delicadesa, guiar-los cap a lectures més selectes i cap a altres matèries. En principi, Rubió és més indulgent amb els llegidors de novel·les, però és inflexible a l'hora de rebaixar criteris. Diu, també en castellà, perquè estem en època de dictadura, una biblioteca és un instrumento de cultura i poca o ninguna eficàcia tendrà el maestro que anduviera a remolque de seus discípulos. Però quan fa aquest al·legat, les novel·les populars hi acampen per les biblioteques, gràcies a la iniciativa de les bibliotecàries, i estan contribuint a millorar les estadístiques i a incentivar la lectura. Com havia passat amb altres ensenyaments durant la Mancomunitat, a partir de l'any 35, la Generalitat convoca beques perquè les bibliotecàries ampliïn la seva formació a l'estranger i amb això se les involucra en els projectes del director. Per exemple, Just Abelló va a Anglaterra a estudiar les biblioteques comarcals, Ascensió Zamorano en va a la Vaticana a estudiar restauració i ja després de la guerra dirigirà el taller de restauració de la Biblioteca de Catalunya, o Maria Lluïsa Ribas se'n va a l'Arxoaiés a treballar, a fer pràctiques amb aquesta biblioteca infantil. Ella s'especialitzarà en literatura infantil també ja en època de Rubió i després de la guerra, més que en literatura infantil, en biblioteques infantils. Encara hi havia una altra beca que ja no es va poder donar per l'esclat de la guerra. Bé, quan s'observa el conjunt, destaca la tasca de direcció i coordinació de la xarxa, que és responsabilitat d'Eugeni d'Ors primer i de Jordi Rubió després. Ors té el gran mèrit de pensar un sistema bibliotecari molt ben vertebrat que Rubió dotarà d'instruments que el professionalitzaran. Entremig d'aquestes dues grans personalitats, la feina de primera línia, la de les bibliotecàries, queda difuminada. Però tot i que no prenen grans decisions i que fins i tot per moure la taula de préstec demanen el permís del director, són elles les que, en contacte diari amb el lector, coneixen bé els punts febles de la biblioteca i amb els seus suggeriments contribueixen a ampliar els criteris per a la tria de materials i la millora de serveis i espais. També usen el coneixement de l'entorn per atreure lectors amb l'elaboració de guies de lectura i l'organització d'actes adequats als trets socioeconòmics de la població i amb una atenció discreta i atenta. El projecte d'Ors és d'una gran coherència, però la posada en marxa és modesta i poc ambiciosa i només lentament va agafant una certa volada. L'any 36, el públic infantil d'unes quantes populars encara és exagerat en relació als adults, si bé en les més antigues i en les poblacions més grans la proporció s'equilibra. Potser s'hi llegeix un excés de novel·la, però la qualitat d'aquestes lectures s'ha anat polint. En el cas dels llibres de coneixement, hi ha hagut una evolució positiva de les xifres i dels continguts de les lectures, que milloren al mateix ritme que els fons. És anecdòtic que, com llegim a l'anuari, les modistes, les brodadores, els fusters, els ebenistes o els mecànics usin la biblioteca per trobar models per a la seva feina, que les telefonistes i busquin lectures per practicar el francès i l'anglès que necessiten per a la seva feina. Que per als vestits dels gegants del Vendrell es busqui la inspiració en els materials de la biblioteca,
o que un dels integrants d'un piquet de vaga suposi el tancament de la biblioteca de Granollers, perquè, com diu els seus companys, això és un article de primera necessitat. Però aquests detalls palesen que a poc i sense triomfalismes, les populars van formant part del dia a dia de moltes de les poblacions on estan instal·lades i que fan aquella tasca de formació continuadora de la de l'escola. A mitjan dels anys 30, el projecte inicial ha assolit un grau notable de maduresa i les bibliotecàries hi han contribuït amb una dedicació generosa. Això és tot més o menys el que volia dir.